Al matí, a Ràdio Estel, amb Mercè Raga. De gira. Vinga, va, que ja sabeu que toca marxar de gira amb l'Uri Francisco i un nou personatge del món de la música. Aquest és l'objectiu de la secció, és conèixer, amb més profunditat el sector musical, i ho fem de la mà dels professionals que el conformen, Uri. Molt bon dia, Mercè. Mira, aquesta setmana tenim un convidat d'aquells que fa una miqueta de ràbia, Què dius? en el bon sentit de la paraula, però, és aquell tipus de persona que, com la nostra Olga Vallejo, li treu tot el suc possible a les 24 hores del dia. De fet, jo tinc la lleugera sospita que hi ha gent que directament no dorm, perquè si no, no s'explica la quantitat de coses que arriben a fer al llarg del dia. Tu estàs entrant en aquest club. Sí, però jo no soc tan productiu, ni tan eficient, ni optimitzo tant. No. A més, tenen un fotimer de projectes i els fan tots bé, a sobre, saps? Avui marxarem de gira amb un pluriempleat del món de la música que toca tots els pals i mai més ben dit. Prepareu-vos per fer diverses parades per cada una de les facetes de la seva vida, perquè el nostre convidat es dedica al 100% a la música, tant a dalt com a baix dels escenaris. Avui ens anem de gira amb en Jonathan Argüelles. Amagats en un racó que el temps ha anat descolorint, cadències de gemec. Què tal, Jonathan? Pues molt content d'estar aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies. Molt agraït, de veritat. De fet, vas venir fa poc, perquè anaves acompanyant a l'Anna Roig. Sí. Una de les teves facetes que deia l'Uri, que ara repassarem, del sector musical. I, de fet, t'hem rebut amb aquest Trossets de mi, que estem escoltant, el nou disc de Sau 30, perquè diguem que hi tens alguna cosa a veure, Jonathan. Sí, des del 2017, diguem que la formació original de Sau es van tornar a reunir, i bé, per una sèrie de circumstàncies, i s'ha muntat això que es diu Sau 30, en el qual, doncs, evidentment, hi falta, malauradament, el Carles Sabater, que era el cantant de Sau, i una figura, per a mi, increïble, no? I per això s'ha anomenat el projecte Sau 30, s'hi ha ficat el 30 aquest al final, per diferenciar molt l'etapa on no hi ha el Carles i en la que estic jo de cantant ara mateix. Mira, fem una cosa, no ens avancem als esdeveniments i deixem, perquè tu ja, si ens vas escoltar l'altre dia, Jonathan, ja saps que hi ha aquesta part que l'Uri ens posa al dia del convidat amb aquesta biografia no autoritzada. Avui es produeix una gran paradoxa, Mercè, i és que, si bé tota la informació que us explicaré a continuació és vera, a la nostra audiència els semblarà especialment ben trobata o directament inventata. Inventata, no? Perquè sembla realment impossible que un ésser humà pugui fer tantes coses tan ben fetes i assolir èxit professional amb totes elles. En Jonathan Argüelles es va enamorar de la música de ben petit. Amb 5 anys va anar a un concert de Sau i allà va decidir que volia ser bateria. Qui li havia de dir que anys després, havent muntat una banda de tribut a aquests mites del rock català, acabaria tocant amb els seus ídols. Perquè actualment en Jonathan, com ens ha dit, és la veu que acompanya en Pep Sala en el projecte Sau 30. Però és que, a més, en Jonathan és bateria del megagrup de versions Los 80 Principales i també de la banda ABBA, The New Experience, que jo he vist en directe. Ah, sí? Sí, i és a dir que vaig disfrutar moltíssim. Vas ballar moltíssim, de debò, no? A Platja d'Aro, sí. Allò que passava pel costat, dic, ostres, sona ABBA. Vam anar-hi amb la meva dona i ens vam quedar. I a ballar. I aquí no s'acaba la cosa perquè hem dit que el nostre convidat es dedica al món de la música tant a dalt com a baix dels escenaris. Com pots veure, ara mateix està tranquil·lo davant del micròfon perquè el nostre convidat a la ràdio no li és per res un mitjà hostil, i és que en Jonathan ha estat al capdavant de programes musicals a Vilassar Ràdio, a Mataró Ràdio, o d'un magazine com Ràdio, i fins i tot ha estat jurat d'un talent show, a més, per la xarxa de televisions locals. I per si tot això no fos prou, actualment és cap de promoció del segell discogràfic Satèl·lit K, i sota la marca JA Promoció ha portat la comunicació dels darrers discos i concerts de Judit Nederman, o Roger Mas, Marina Rossell, Jaume Sisa, Kiko Veneno, Blaumut o Pimpinela, entre d'altres. Per tant, estem davant d'allò que en argot moderno i anglicisme es coneix com un autèntic multitask.
Ai, Jonathan, què? Alguna cosa a dir? Sí, m'he estressat, jo. M'he Imagina't. estressat, sí. O sigui, sé que sóc jo, però m'he estressat. O sigui, quan ho veig per escrit o algú m'ho diu, no sóc conscient, no. Com t'ho fas? No ho sé. Vius, respires, tens temps per Sí, tot? sí, de fet, sí. De fet, una cosa que la gent em pregunta sempre, però com ho fas per poder fer tantes coses i tal? Un dels avantatges que tinc és que, diguem que em puc combinar bastant bé el temps i no he de seguir uns horaris molt fixes a cap dels llocs on estic. Llavors, un dels secrets, per mi, que tinc, és que sempre intento dormir les hores que toca. Ui, ho aconsegueixes? Sí. A sobre em dius això? Normalment sí. I com ho fas, això? Perquè aquesta seria la pregunta, Com ho aconsegueixes? Normalment sí, bueno, doncs allò, si algun dia tinc... Vas molt cansat, també, Sí, el que passa que, ja et dic, com que, a no ser que tingui alguna ruta de promo amb algun artista, doncs això, a la discogràfica, doncs, bueno, puc fer més d'aquí, més d'allà, puc entrar una miqueta abans, una miqueta després, i diguem que això m'ajuda molt, el fet de poder-ho portar una miqueta tot, perquè si realment no dormís les hores que toca sí que seria impossible. I intento, tot i que a vegades no puc, però intento en general poder dormir les hores que toca. Amb 5 anys, Jonathan, 5 anys et quedes enamorat de la música del Sau, no? Sí. I des d'aquell moment vas dir, jo vull formar part d'aquest món. Sí, de fet el meu pare era molt seguidor de Sau, ho segueix sent, i va tenir la brillant idea quan jo tenia 5 anys de portar-me a un concert. I recordo que clar, quan ets tan petit, les coses que vius són com molt intenses, no? Uah. I jo recordo que primer va ser com, uau, o sigui, m'encanta, o sigui, jo vull això, saps? El que passa que m'ho vaig prendre molt al peu de la lletra, i no només va ser jo vull això, sinó que he acabat doncs això, tocant amb ells, amb aquest projecte que es diu Sau 30, i la veritat és que molt content i molt agraït, és com si el cercle s'hagués tancat. Uau, i en el moment en què t'ho proposen, tu dius, va, m'hi llenço de cap, o tenies com algun punt de dir, va, una reserva. penso, saps? O... No, jo crec que hi ha coses que no... Que no s'han de pensar. No, jo crec que hi ha coses que no. Jo crec que la vida, amb tots els àmbits, de tant en tant et dona algunes oportunitats i n'hi ha algunes que t'hi has de tirar. I ho has de fer-ho. I ho has fet sempre així, en altres aspectes de la teva vida? Sí. Sempre he sigut allò de... Amb coses que potser no havia fet mai o que no de llonces, va, m'hi foto. També és veritat que si jo no considero que puc donar... O sigui, que puc fer-ho mínimament... O sigui, que puc donar el millor de mi, no ho faria, saps? O sigui, si em proposessin, no sé, doncs jo què sé, ser el cuiner d'un restaurant, diria que no. Per exemple. Que no. Tot i que faig coses de cuina, però suposo que a la gent li agradaria menjar més coses que macarrons i patates fregides, saps? Una cosa més elaborada. Exacte. Però coses que jo penso que amb una miqueta d'esforç i tal puc fer-ho, doncs sí. A la biografia de la teva pàgina web s'explica que en cap cas no ets el substitut d'en Carles Sabater, però en l'imaginari col·lectiu Sau són Pep Sala i en Carles Sabater. Per tant, et deus trobar amb gent que t'hi compara. Com ho portes, això? Doncs, quan dic que no sóc el substitut del Carles Sabater és perquè realment ho penso. De vegades, alguna altra persona, potser en el meu lloc, que potser no hagués seguit tant el grup de jove, potser ho diria perquè és el que toca dir, no? Però jo no substitueixo el Carles. Però és que jo ho penso de veritat. O sigui, per mi el Carles és una persona única, increïble, i de fet, quan m'he trobat algú que em diu ostres, doncs a mi m'agradava més el Carles, jo dic, hòstia, doncs a mi també. A mi també, perquè realment és que em sembla un talent increïble, i jo el que he vingut a fer en aquest projecte doncs, és aportar el millor de mi i fer-ho amb tot el carinyo i respecte. Però, evidentment, Sau eren Pep Sala i Carles Sabater, i això és inamovible. Però segur que et trobes amb gent que t'agraeix el fet de que, gràcies a tu, d'alguna manera, poden tornar a disfrutar de Sau. Sí. De fet, amb això em sento molt afortunat, perquè sí que al principi, quan va sortir el projecte, hi havia gent que... Tampoc no molta, però jo que, com, ostres, però... Però vols dir, sí, però no? vols dir que tal... Sí. I entenc aquests dubtes. I, de fet, jo he tingut més de 4, perquè sóc molt tossut, també, he tingut més de 4 i més de 5, més de 10 converses amb gent que, bueno, però és que clar, jo no... Dic, vine a un concert i després del concert en parlem. Clar. I venen, i quan veuen que realment està fet d'una manera determinada i està fet amb, sobretot amb molt de respecte, doncs t'ho compren. Nosaltres t'ho comprem. I, de fet, anem als inicis, perquè el que va començar com una reunió per celebrar aquests 30 anys de Sau ha acabat desembocant en concerts, en un disc amb cançons noves. Et demana ballar, però tens els peus lligats. Els teus ulls et demanen brillar,
però sempre els tens tancats. Nena, abans no sigui massa tard, no dubtis més la vida i deixa't anar. Fes tot el que has somiat. Només 4 dies i 3 ja han passat. Deixa el teu cos ballar. El teu cor et demana parlar, però tu sempre has callat. Els teus dits et demanen tocar, però has tancat les mans. Nena, ara pots canviar-ho tot, no ho deixis passar. La vida i deixa't anar, fes tot el que has somiat. Només 4 Estem escoltant aquest Deixa el teu cos ballar, un dels senzills d'aquest 1001 nits i uns quants dies, que és el darrer treball del Sau 30, que es va editar ara fa un any. I ara estàvem comentant amb el Jonathan, ostres, molt interessant, no?, aquesta reflexió que fèiem de... És que sona molt Sau, no? I sobretot Sí. en els moments, i tu ho comentaves, Jonathan? Sí. Quan esteu el Pep i tu, no? Quan empasten les veus, realment, perquè empasten. Sí, de fet, quan hi ha les dues veus, i a més amb les harmonies similars que feien Sau en el seu moment, doncs sí que hi ha cançons que s'han fet ara, formen part d'aquest disc, que sí que, inclús jo, que ho veig des de dins, però també des de fora, jo també ho veig com a seguidor, i penso que hi ha moments que sí que sona molt Sau. I heu volgut això, amb aquest disc, Jonathan? Sí. Justament un disc continuista, o del Sau original, o hi ha moments en què experimentarem aquesta evolució? Bueno, bàsicament, el que s'ha volgut és... O sigui, el Pep, que és qui fa les cançons, sempre diu que ell fa les cançons que li surten en el moment determinat que les està fent. O sigui, ell, normalment, quan fa un disco, poques vegades diu, pues mira, vaig a fer un disc que tiri per aquí o tiri per allà. Simplement és en aquell moment, en quin moment vital està, no? I veníem, quan es va fer aquest disc, veníem d'haver fet 2 anys de gira amb Sau 30 i tocant les cançons de Sau de sempre. I vulguis o no, doncs el Pep tornava a estar superimpregnat amb les cançons que sempre havia tocat. I molt connectat, no?, amb l'essència de Sau. Exacte, sí. I en cap cas ell no hi ha volgut fugir i nosaltres tampoc, clar. En Jonathan és que és cantant, és bateria, però també ets compositor, ets un músic molt complet com a compositor. O sigui, t'has sentit alliberat? Has pogut aportar alguna cosa en aquest disc? Més enllà de dir que la gent et vegi com el substitut de Carla Sabater i tal, el cantant, com a compositor? Sí, saps què passa? Amb el tema de Sau 30, el que sí que s'ha volgut mantenir és... I suposo que el Pep també, per tampoc no desviar-se una mica de la línia. O sigui, amb Sau qui feia les músiques era ell. I ell això ho ha volgut mantenir. O sigui, jo li he pogut aportar moltes idees. De fet, aquesta cançó, el Deixa el teu cos ballar, que hem escoltat ara, me'n recordo que un dia jo vaig arribar a l'estudi i no sé quina notícia hi havia hagut no sé si era d'Oques Grasses o no sé. Dic, hòstia, tio, m'ha encantat, perquè mira, he vist els Oques Grasses, què tal? Dic, hòstia, Pep, tu com portes la música actual així, la música que sona ara, Sí, no? d'ara. Jo, home, jo estic molt... Estic posat, sí, home, molt sí, al posat, dia, saps? sí. Dic, pues, tio, jo crec que hauríem de buscar una cançó que tingués una sonoritat així una mica... Bueno, amb baixos sintètics, una miqueta així... Sí. Que ell no ho ha fet mai, això. I li va faltar temps per al dia següent venir-me... Mira el que he fet, el que tu em vas dir... El primer que sona de la cançó és un baix, un sintetitzador. Realment. Sí. Vull dir que realment ell està molt obert a escoltar tot el que se li pugui dir i tal, i vull dir que no és una persona tancada de ment, en aquest sentit. Concerts en perspectiva, Jonathan. Sí. Mira, aquest any, l'any passat, vam estar fent gira, presentant aquest disco, i llavors aquest any hem fet un peron. Aquest any amb Sau 30 farem 4 concerts, 2 d'ells ja es poden anunciar, que un és a Roda de Berà i l'altre és a Cornellà, al juliol i a l'agost. Però diguem que quan tornem a arrencar la màquina serà l'any que ve. Perquè, a més, el Pep, que tu dius de mi, de que de Llons, però el Pep encara és pitjor que jo. O sigui, encara fa més coses i encara està més liat amb més coses. Doncs ja t'he pensat una història que de moment no puc dir, però de cara a l'any que ve, relacionada amb Sau i tal, i llavors l'any que ve tornarem a arrencar la màquina. També és veritat que un projecte com aquest està bé que de tant en tant pari,
perquè tampoc no podem estar 3-4 anys allò, vinga. Tampoc teniu les presses que tenen els grups ara de generar contingut constant i girar constantment. No, perquè el Pep, diguem que el seu dia a dia no és Sau 30. El Pep fa 1000 coses i tal, i el meu dia a dia tampoc. O sigui, jo estic amb altres cors, amb la promo, amb les bandes, amb altres bandes amb les que estic, i diguem que no necessitem allò de vinga, va, ja està allà. Aquella pressió, no?, d'estar com molt al dia. Però deies aquest projecte, disculpa, Uri, aquest projecte que deies que veurà llum l'any vinent, no serà un disc o pots avançar alguna... No. Ja sé que no pots avançar gaire cosa més. Riu molt, però... Quan dic que no, vull dir que si fos un disc seria com molt evident. No és un disc. O sigui, és una idea del Pep que va compartir amb tu i que tu vas comprar ràpidament, eh? Bueno, simplement la va compartir i que està en procés. I que si tot va bé, doncs en poc temps... No vol mullar-se, però fa olor de projecte nou, de gira. Sí, però no és... O sigui, si fos un disc, pròpiament dit, és com molt evident, no? Bueno, doncs van fer disc l'any passat, ara parem, l'any que ve disc una altra vegada. Jo, de fet, no en tinc ni idea si hi haurà disc o no l'any que ve, us ho dic de veritat, però sé que hi haurà alguna història que farà que es torni a moure tot plegat. Si tot va cap on ha d'anar, sí. Alguna cosa de teatre? No ho sé. Va, continuem escoltant aquest trosset. Saps què passa? És que treballant amb artistes m'he acostumat a... Sí, això com ho porta? Perquè ara volíem anar a aquesta part, Jonathan. Els artistes, clar, jo passo moltes hores amb ells. Moltes. I m'expliquen moltes coses. I el 90% no es poden explicar. I en aquest cas, jo puc mantenir un secret i no puc dir-ho. Però llavors hi ha un secret. Ja tenim alguna cosa. És alguna que sí que s'està fent. Com ho fan? Ara que deies tu, ara parlarem d'aquesta faceta, no? Tenim ganes també de conèixer el Jonathan Argüelles com a cap de promoció de la discogràfica Satellite K. Això que deies tu, no? Que moltes vegades quan estàs entrevistant a un artista és aquest punt de va, punxar-lo, a veure si... Com ho porten això els artistes? I jo entenc que tu ets el que adreça i diu, has de dir això, has de dir això o altre. Com va això? Jo sempre, els artistes, com els que estan amb mi, tenen la llibertat de poder explicar i parlar del que vulguin. Sí que de vegades, ostres, tu creus que parlaries d'això, de tal història que estic muntant i tal, i llavors sí que a vegades és, mira, això potser no, perquè esperem-nos a que... Teniu estratègies de promoció d'alguna manera, no? Sí, però diguem que els artistes, com no els que treballo jo... Tu els deixes fer, però també és veritat que quan... De fet, molaria molt que en les entrevistes diguessin el que m'expliquen a mi moltes vegades. Perquè, m'expliquen coses, això, a vegades fora de la música i tal, i és molt interessant. Però això que anava a dir, que els artistes moltes vegades, quan els hi fas preguntes, miren cap a la peixera. O sigui, que es miren cap a tu, saps? De dir, que surti d'aquí em farà una bronca. Sí, no, que va, al contrari. Al contrari, faltaria més. Sí. Seràs feliç, oblida els teus somnis sense por. No hi ha res millor. No vulguis saber, aprèn a somriure. Com dèiem, aquest disc del Sau 30, 1001 nits i uns quants dies és aquest trossets de mi. És molt de nit, trobo, aquesta cançó, Jonathan. Aquesta que sona, sí, aquesta sí. Que sí, que fa de... Sí. De fet, el Pep, amb els seus discos en solitari, té algunes cançons amb aquest punt així més nocturn, sí. Més nocturn, no? Sí, és que porta moltes nits el Pep, Ja ens imaginem. En sap moltíssim.
Pels que no tinguin ni idea de quina és la feina d'un cap de promoció, que és la teva feina, ens en pots fer 5 cèntims? Sí, bàsicament, quan un artista treu un disc, després hi ha tota la feina de que aquest disc arribi doncs, als mitjans, ja siguin digitals, convencionals, i la meva feina és organitzar tot això i tancar les entrevistes per tots aquests. I com ens porten els mitjans? Com ens portem? Molt bé, en general, molt bé. Molt bé. Sí que és veritat que, sobretot a nivell de lo que són cançons que sonen a la ràdio, hi ha com un... no sé com dir, seria la paraula. Però bàsicament que si estàs fora de l'estil que en aquell moment es porta... Descarten, sí, no? és molt complicat entrar-hi. Sí. I sí que és veritat que els mitjans doncs, majoritàriament es guien molt per modes, tret d'alguns programes determinats, i això a vegades complica les coses. I a més, amb Satèl·lit K, els artistes que portem, que per mi són els millors, perquè els hi tinc un carinyo brutal, però no són artistes allò de superpopulars, doncs, com poden ser els Catarres, Oques Grasses, i bandes que em semblen brutals, eh? Nosaltres, per exemple, Marina Rossell, Gemma Humet, Judit Nederman. Home, Seis Sisters. Seis Sisters, però són artistes que el que és la radiofórmula convencional normalment no hi tenen cabuda, no? Llavors, a vegades és complicat. Creus que falta una difusió més cultural i no tan, potser, massiva o comercial de la música? Bueno, el que fa falta és entendre que Catalunya és un país on hi ha moltes realitats musicals. O sigui, aquí sempre funcionem per modes. O sigui, fa uns anys hi havia la moda, la rumba, i tot era rumba. Tot I era el que no rumba, era allò... sí. Fora. No Fora del circuit, eh? Més cap aquí va haver-hi l'època quan van sortir els Manel, Sí. els Amics de les Arts, que em semblen superinteressants. Sí. Però tot el que no tenia aquesta sonoritat, Fora. Descartat. Ara estem en el moment, tot i que ja comencem a estar fora també, doncs això, bandes amb el que són les trompetes, buos, xarangos, que han funcionat moltíssim, i ara doncs els mateixos mitjans ja et diuen que però això ja... Això ja està començant, ja no? fora, A fora, saps? Llavors, sí. doncs, ara estem en el punt aquest on doncs això, la música trap, música més... més Urbana, llavors, no? Jo crec que faria falta entendre que hi ha moltes realitats i que realment poden haver-hi grups brutals doncs, de folk, grups brutals de pop-rock. El pop-rock aquí a Catalunya ara mateix està mort, per exemple. Té molt poca visibilitat. Com a circuit. Com a circuit, tret de bandes que estan molt consagrades perquè ja venien d'estar consagrades. Però vull dir, una banda ara mateix que surti i faci pop-rock, els mitjans no li fan gaire cas. Però clar, de fet, mira, m'has fet pensar justament aquest dissabte amb el gran concert que es va fer al Sant Jordi amb Elèctrica d'Arma, on justament va haver-hi aquesta comunió. I tant. No? I De tant, totes i tant. aquestes realitats que tu deies. Perquè existeix, vull dir, i es va poder veure aquest dissabte. O sigui, existeix perquè hi ha moltes... O sigui, aquí a Catalunya, ostres, hi ha bandes de tota mena, i per mi totes... dintre del seu llanos hi ha coses molt interessants, molt interessants. El que passa que, doncs el que diem, el que tira és el que tira, i si el no... que està de moda, no? Exacte, i si no estàs en aquell moment doncs en aquesta línia, doncs ho tens molt complicat. Sí que és veritat, però que darrerament estem veient grups com l'Elèctrica d'Arma, que porten dècades en els escenaris, col·laborant amb artistes molt nous i molt... Però això és fantàstic. Clar. Això és increïble, perquè això el que demostra és una visió molt oberta dels grups. Dels grups, els que col·laboren, i en aquest cas de l'Elèctrica d'Arma, que el que fa és, pum, també ho va fer Sopa de Cabra, també, quan va col·laborar amb l'Álvaro Soler i amb l'Alfred. Em sembla fantàstic, és increïble. Llavors, potser som els mitjans que no estem tan oberts a enriquir el panorama amb aquestes col·laboracions i a no parlar només de la moda? Perquè la realitat és una altra. Bueno, sí, però tot va cap a... O sigui, per exemple, el concert de l'Elèctrica d'Arma és un esdeveniment. És un esdeveniment com a tal, però vull dir... A quantes ràdios són a l'Elèctrica d'Arma? Clar. A dia d'avui. M'explico? Sí. Aquí perquè els vam entrevistar. Exacte. No, els vam entrevistar i perquè sona la Fórmula 7, els Elèctrica d'Arma, de sempre. Clar, hi ha mitjans que sí, però vull dir, hi ha molts mitjans que no. O sigui, l'Elèctrica d'Arma no sona a la ràdio, per exemple. Llavors, això no vol dir que si hi ha un gran esdeveniment, com és un concert al Sant Jordi, realment no hi hagi una difusió i se'n parli i es pugui comentar. Al matí les llàgrimes es perdran entre la pluja que caurà
Clar, aquesta és la nova versió del Boig per tu. Com és, Jonathan Argüelles? Ja des de, tu deies, des de ben petit, des dels 5 anys, quan els vaig veure, quan els vaig escoltar, quan els vaig sentir, com és això ara d'interpretar aquesta cançó? Home, increïble, increïble. A més, a cada concert, evidentment, és el moment més sonat. Més esperat, sí. no? I, de fet, jo hi ha hagut moments que m'he hagut de quedar callat i escoltar la gent, perquè realment el fet de poder escoltar... El fet de poder estar a l'escenari i escoltar la gent cantant el Boig per tu amb aquella intensitat i tal, realment és increïble. I aquesta versió que sona, a més, hi ha la Judith Nederman, a la qual li tinc una admiració brutal, i per mi també va ser un regal. Judith Nederman i Jackson Brown, en aquesta versió que vam fent. Has estat en bandes com Junts, Inèdits, El Nido del Cuco, però ja que cantes, toques la bateria, composes. Per quan un disc de Jonathan Argüelles en solitari? Hi ha gent que m'ho diu, hi ha molta gent que m'ho comenta. Jo t'ho estic dient ara mateix. Sí. Mira, és una cosa que sempre he tingut... O sigui, jo vaig fent cançons molt de tant en tant, perquè jo... Els temps, ja? Sí. El que passa que jo no sóc una persona que composi per necessitat. O sigui, hi ha gent, per exemple, el Pep composa perquè ell és compositor i constantment està fent cançons. Jo faig cançons quan les he de fer. Ostres, mira, necessito tal, doncs ho faig. Llavors, tinc algunes cançons fetes, però de sempre, que he anat fent i tal, i, bueno, i la gent em diu, ostres, per què no treus algun disc o fas alguna cosa? I jo sempre he pensat que per fer-ho, per treure aquest disc, realment per mi ha de ser el moment, no? I ara mateix, estant amb lo de Sau, estant amb els altres projectes que estic i tal, no penso que sigui aquest moment. Segurament algun dia arribarà, i quan arribi, doncs, ja us ho faré saber. I vens a fer prou. Sí. Però ara mateix no tinc la necessitat d'haver-me de ficar al capdavant d'un projecte com a Jonathan Argüelles, perquè ja et dic, estic amb lo de Sau, estic amb tal, i penso que encara he d'apretar fort per aquí. Vinga, doncs ja sabeu aquests concerts que ens avançava, doncs el Jonathan Argüelles, veu del grup Sau 30, que estareu a l'agost, de moment, a Roda de Barà. Roda de Barà, el juliol a Cornellà, i per Barcelona farem alguna cosa al setembre, segurament. Sí. Bueno, ja ens ho... I l'any que ve tenim una cosa molt interessant. És que ho es nota, que és que et sap, el Jonathan. Uau, cap de però no ens promoció. pots avançar res. No puc avançar res. És que clar, és que això no es fa. No puc Clar, avançar home. res. El carmel a la boca. Bueno, mira, Sí. deixa el teu cos ballar. Jonathan Argüelles, gràcies. A vosaltres. Merci. No dubtis més, vida i deixa d'anar, fes tot el que has somiat. Només 4 dies i 3 ja han passat, deixa el teu cos ballar. El teu cor et demana parlar, però tu sempre has callat. Els teus dits et demanen tocar, però has tancat les mans. Nena, ara pots canviar-ho tot, no ho deixis passar. Ràdio Estel. Aquí puja qui té coses a explicar, proclamar, ensenyar i cantar. I mentrestant, anem fent via. La caravana, de dilluns a divendres a les 3 de la tarda a Ràdio Estel, amb Joan Trias. Que no és ningú sense els seus copilots. Perdoneu que em posi intenses, que sóc tan afortunat. Oh,